Bona tarda, Gemma. Doncs sí, començarà en breu aquest ple ordinari corresponent al mes de febrer, on destaca en un dels punts de l'ordre del dia és anomenar el parc municipal com parc de Pere Bofill i Pérez, per homenatjar qui fou el primer alcalde de l'actual democràcia a Santa Perpètua de Mogoda. Aquesta proposta de canvi de nomenclàtor, com dèiem, és un dels punts destacats de l'ordre del dia. Altre punt serà una modificació de crèdit per un import de 122.000 euros. D'aquests destaquen 33.000 euros per al projecte de control de la qualitat de l'aire de forma continuada, que es farà en conveni amb la Universitat Politècnica de Catalunya. La corporació també debatrà quatre mocions: una de suport a la declaració de la coordinadora catalana d'Ajuntaments Solidaris en el poble sahrauí. També presenten una altra moció en contra del narcotràfic i de suport als cossos i forces de seguretat de l'Estat. I també, o abans de la celebració d'aquest ple, ens han informat que l'alcaldessa donarà lectura a una declaració institucional sobre el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, que han subscrit tots els grups municipals. Aquesta declaració dona suport a les manifestacions organitzades pels moviments feministes. Del mes de febrer. En primer lloc, repetir bona tarda a totes i a tots, regidors, regidores i ciutadania present a la sala i els que ens esteu escoltant des de casa a través dels mitjans municipals. Malauradament, tornem a trobar-nos iniciant el ple amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i les LGTBI-fòbiques en totes les seves formes. Aquest mes, les violències masclistes s'han emportat la vida de 6 dones. En el cap d'any, 12 dones han estat assassinades. A les portes del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, hem de tornar a recordar que cada dia hem de lluitar perquè aquesta violència no acabi amb la vida de més dones i dels seus infants. Cada dia hem de recordar que la igualtat només s'aconseguirà quan totes puguem viure en llibertat i sense por. Condemnem i rebutgem tot acte de violència masclista i amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre tots i totes podem acabar amb ella. Us convido, doncs, a acompanyar-nos en aquest minut de silenci. Continuem amb aquest ple llegint la declaració institucional per la commemoració el proper dia 8 de març de 2024 del Dia Internacional de les Dones, amb el suport dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Vox i Ciutadans. El proper 8 de març commemorem el Dia Internacional de les Dones, una data d'homenatge al moviment feminista i també de denúncia de les discriminacions estructurals que patim les dones només pel fet de ser dones. S'ha de dir alt i clar: el masclisme és incompatible amb la democràcia, la llibertat i la igualtat efectiva entre dones i homes. Per això, volem reivindicar que cada dia ha de ser 8 de març, que per transformar la realitat i assolir una societat on totes tinguem les mateixes llibertats,
on tant homes com dones tinguem les mateixes oportunitats de viure, ser, dedicar-nos i estimar a qui vulguem, hem de treballar diàriament. Cada dia hem de reivindicar que les dones no som menys, que les dones hem de tenir accés a treballs dignes, amb igualtat de salaris i d'oportunitats. Cada dia hem de viure amb la por a la cosificació, amb la por de ser jutjades pel nostre aspecte i amb la pressió d'haver de complir amb uns cànons que ens van marcar al néixer. Cada dia hem d'escoltar que les nostres opinions no compten el mateix que les d'un home i encara es fa més palès en les dones joves. Cada dia ens diuen que no som dones si no som mares, cada dia ens hipersexualitzen des de petites i cada dia ens diuen que només podem ser dones si complim amb uns requisits biològics concrets. Cada dia, des de la política, tenim els deures ben clars: treballar per construir societats igualitàries, plenament democràtiques i plenament feministes. Cada dia hem de lluitar per a destruir el sistema patriarcal i fer definir una nova societat lliure d'estereotips, lliure d'imposicions, lliure de mercantilització sobre el cos de les dones, lliure de restriccions i lliure de violències. Aquesta ciutat ho té clar. Santa Perpètua és feminista. Per totes aquestes raons, els grups municipals que donen suport a la present declaració acorden: primer, donar suport a les manifestacions organitzades pels moviments feministes; segon, seguir promovent taules de pensament i treball del sector empresarial i d'emprenedoria de les dones de la nostra ciutat, per l'elaboració de plans d'igualtat que acabin amb la desigualtat de la dona en el món del treball, reduint i eliminant la bretxa digital salarial i el terra enganxós, i per adoptar mesures que facilitin la conciliació familiar, personal i laboral. Tercer, continuar treballant des de l'Ajuntament de Santa Perpètua per feminitzar espais i posar a l'abast de les dones les diferents activitats municipals, com esportives i o culturals, ajustant horaris, tenint en compte criteris de conciliació familiar, personal i laboral. Quart, tenint en compte les situacions d'angoixa, patiment, pressió i menysteniment de les dones, detectar les mancances en matèries de salut mental i fomentar espais relacionals entre dones. Cinquè, demanem al Govern de l'Estat i al Ministeri de Treball i Economia Social que amb la nova reforma laboral a la mà vetllin per al manteniment i la valoració de les feines de cures, feina altrament feminitzada. Sisè, continuar treballant per la prevenció de qualsevol tipus de discriminació cap a les dones i de l'assetjament sexual o per raó de gènere en qualsevol espai, per tal de donar compliment de la Llei Catalana 17/2015 de 21 de juliol, d'igualtat efectiva d'homes i dones, i el Reial Decret Espanyol 6/2019 de 1 de març de mesures urgents per tal de garantir la igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes a l'àmbit laboral. Setè, reafirmar el compromís per continuar treballant pels drets de les dones en col·laboració amb les entitats i dones del municipi i rebutjant qualsevol tipus de discriminació i violència, posant en marxa totes les eines i protocols existents. I vuitè, fer arribar aquests acords al Congrés dels Diputats, a la Cambra del Senat, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les associacions municipalistes. Santa Perpètua de Mogoda, 29 de febrer de 2024. I una vegada donada lectura a la declaració del 8 de març, comencem amb l'ordre del dia del ple, que des d'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 1/2024. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals tenim modificació de la plantilla de personal. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa, regidora, regidors, secretari interventor, veïns i veïnes de Santa Perpètua. És una proposta de modificació de plantilla personal, no és oferta pública d'ocupació i no és relació de llocs de treball, només és creació de llocs de treball. En aquest punt, el que proposem és una proposta de millora de la tecnificació i especialització de la plantilla. La idea és que inicialment hi ha un increment de plantilla, en el moment que es facin les dotacions, les promocions,
les ofertes públiques d'ocupació vagin amortitzant llocs que quedin vacants perquè la plantilla mantingui el seu equilibri. En aquest cas estem davant d'aquesta proposta de millora de la tecnificació i l'organització amb la creació de 6 nous llocs de treball. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem al següent punt, que és l'aprovació de l'increment complementari de retribucions del 0,5% per l'exercici 2023. Endavant, regidor. Com ja saben les senyores regidores i regidors, és el 0,5% és l'ajust de l'IPC segons les directrius establertes pel govern espanyol, les diferències entre l'IPC inicial i l'IPC real són aplicables a les retribucions que eren efectives del personal laboral i funcionari de l'Ajuntament de Santa Perpètua, les retribucions que eren efectives a 31/12/2022 i que teníem valor també l'1 de gener de 2023. No afecten a cap altra retribució i tampoc afecta, en aquest cas, al complement específic, perquè el complement específic del personal de la casa és nou d'1 de gener de 2023. És aquest ajust del 0,5 en interès de llei a proposta del govern de l'Estat i acordada per unanimitat en mesa de negociació amb el síndic, amb la part social representada a l'Ajuntament. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular i de Vox. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 8/2024. Té la paraula el regidor. Si em permet, l'alcaldessa, una prèvia. En l'explicació del punt hi ha una part molt específica que representa una part important de la proposta de modificació pressupostària i que fa referència a l'acord entre diferents ajuntaments i l'UPC sobre els episodis d'un de males olors que vam tenir a l'estiu 2022, que ja coneixen, i en aquest cas pregaria que en acabar la primera part d'exposició de la modificació, la regidora de Medi Ambient, Jessica Jiménez, agafés la paraula per explicar quina és aquesta proposta. És una modificació pressupostària de 122.000 euros que abasta 8 conceptes de pressupost. La part important d'aquesta modificació és la que fa referència al que hem explicat abans i també, per altra banda, dos conceptes. Una millora de dotacions d'una aplicació d'inversió, en aquest cas per millorar la dotació petites inversions que permeten en edificis i altres construccions propietat de l'Ajuntament. La incorporació a pressupost de dotació per les subvencions en matèria de rehabilitació d'habitatge i d'instal·lació d'ascensors relatives a les concessions de l'exercici 2022, si em permeten que digui, i en aquest cas també prego que la regidora expliqui el projecte conveni amb l'UPC. Li queden 3 minuts, 25 segons. Bona tarda a tots els assistents i a la ciutadania que ens escolten des de les diferents vies de comunicació. M'agradaria primer aclarir l'excepcionalitat d'aquesta intervenció, ja que l'aprovació de convenis està delegada a la Junta de Govern. És un punt que no ha passat per ple, però sí és cert que aquest conveni té la suficient rellevància i afectació com per poder posar un valor aquí amb la resta de regidors i regidores en el marc del plenari municipal. Com bé deia el regidor Adelino, tot això té l'inici als episodis d'olor del 2022
prèviament també havíem tingut episodis d'olor al municipi, però el 2022 va ser un punt d'inflexió. Des d'aquell moment es va engegar la maquinària i jo crec que es va crear doncs, tot el neguit de què estava passant. Es va crear un grup de treball interdisciplinar i format per diferents ajuntaments i per gent professional en la matèria, com són el laboratori de la UPC, i col·laboració també d'empreses que estaven afectades per aquesta problemàtica. I des d'aquell moment es va treballar en l'elaboració d'un conveni de treball que es materialitza aquest any. És un conveni que seria per 3 anys, que finalment serà entre la Llagosta, Mollet del Vallès, Santa Perpètua, la Moguda i la UPC. I lo diferent d'aquest conveni és que, o sigui, que aquest treball ja no és conveni, sinó el treball que farem serà no solament identificar d'on ve aquesta olor, sinó també veure què la caracteritza. No? L'olor no deixa de ser un símptoma, al final el que nosaltres percebim és aquesta olor, però no sabem què la composa. Poden ser elements innocus o poden ser elements que no siguin tan innocus. No? Llavors, el que aporta aquest estudi és precisament que primer ens farà una valoració de d'on venen aquestes olors, amb quina freqüència, amb quina concentració, i després ens caracteritzarà aquests episodis. Podem veure a què ens exposem als ciutadans. O sigui, jo crec que és un pas molt més enllà i per això el fet de poder demanar la paraula al regidor crec que és un pas molt més enllà que està fent aquest municipi i la gent que ens acompanya signant aquest conveni, que ens donarà un avanç molt important en la qualitat de l'aire del municipi, no? Perquè si us fixeu la legislació actual en les llicències ambientals es parla d'unitats d'olor, no? Parlen de tenen un límit d'unitats d'olor, d'emissió i d'immissió. Nosaltres anirem més enllà i parlarem d'unitats d'olor i parlarem de què compostos orgànics formen aquesta olor i podrem veure quina exposició tindrem a tots els ciutadans. És un treball que durarà 3 anys, que primer es farà una fase de modelització, després la caracterització, i quan finalitzem i tinguem tot el paràmetre fet, hi haurà una fase de participació ciutadana, on podrem donar al ciutadà una eina, més enllà d'una trucada a la policia local, per poder identificar aquests episodis d'olor. I que així podem, amb tota la informació que hem fet prèviament i amb l'estació meteorològica que l'Ajuntament va posar aquest any, l'any passat, doncs podrem tenir una font i un origen d'on venen aquestes molèsties. Gràcies. Moltes gràcies, regidor, regidora. Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta s'aprova amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i el primer punt de l'ordre del dia és canvi de nomenclàtor del parc municipal. És que no he votat en contra ni abstenció, eh? Ha votat a favor, sí. Vol, secretari, torni a repetir les votacions. Sí, atenent l'observació que m'ha fet el regidor, el resultat seria que la proposta ha quedat aprovada amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Vox, i les abstencions dels grups municipals Popular i Ciutadans. Ja està. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i el primer punt de l'ordre del dia és el canvi de nomenclàtor del parc municipal pel nom de Parc de Pere Bofí i Pérez. Aquest punt va ser tramitat i considerat a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i impulsat des d'Alcaldia. Per tant, passo a presentar-vos el punt. Tots els regidors i les regidores heu pogut accedir a l'expedient del punt en el que consten l'informe tècnic formulat pel senyor Daniel Novo, director de l'àrea de drets de la ciutadania i serveis a les persones, i la proposta a la comissió informativa del senyor Albert Bonàs, regidor de Mobilitat, Transport, Via Pública i Accessibilitat. Aquest és un punt important i transcendent per l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. Es tracta d'un canvi en el nomenclàtor de la ciutat, per canviar el nom de Parc Municipal pel nom de Parc Pere Bofí i Pérez. Aquest canvi de nom
té per objectiu fer un reconeixement al que va ser alcalde de Santa Perpètua durant 23 anys, el primer alcalde de l'etapa democràtica després de la transició i de la restauració democràtica. Va ser escollit alcalde com a cap de la llista de l'històric Partit Socialista Unificat de Catalunya, el PSUC, el 19 d'abril de 1979, liderant la transformació de Santa Perpètua durant un llarg període de temps. En Pere Bofí va morir el passat 11 d'octubre de 2023. Tal com es recull a la proposta, el 21 de juny del 2022 va deixar el càrrec i a l'acte de comiat va manifestar que ha estat un honor ostentar la màxima representació de tots els perpetuencs i perpetuenques durant aquesta llarga etapa de 23 anys. La classe política i la ciutadania recorda la dedicació amb la que es va entregar a la ciutat i el seu tarannà, així com el seu llegat que s'estén més enllà de les millores físiques i socials que va aconseguir per al municipi. La llista d'actuacions que ens ha deixat el seu llegat seria molt llarga, però m'agradaria destacar-ne algunes. La creació de la primera escola bressol municipal Can Folguera, el centre d'atenció primària, el desviament de la B-140, així com l'ampliació del carrer Sant Isidre, antiga carretera de Sabadell. L'escola municipal de música, referent a tot Catalunya, i la nova biblioteca Josep Jardí. Sempre en contacte i d'acord amb la família de Pere Bofí, es va anunciar un acte de reconeixement a la seva figura. Un acte que estem organitzant i que tindrà lloc en els propers mesos. Dins dels actes de reconeixement a la figura de Pere Bofí, es va proposar a la família posar el seu nom en un espai de la ciutat. Ens va semblar molt adient que aquest espai fos el Parc Municipal, perquè és el més antic, està situat al nucli antic i és un espai vinculat a la infantesa d'en Pere Bofí. Un espai que fou remodelat durant un dels seus primers mandats com a alcalde. Per totes aquestes raons, avui portem al ple municipal la proposta de canviar el nom de Parc Municipal pel nom de Pere Bofí i Pérez, per homenatjar i reconèixer a qui fou el primer alcalde de l'actual etapa democràtica. A partir d'aquí, paraules. Senyor Kevin Romero. Senyor Kevin, senyor Albert Bonasqui, algú més? No? Tinc ara un pequeny ratí. Molt bé, doncs senyor Kevin Romero té la paraula. Sí, gràcies, alcaldessa. Només subscriure les seves paraules que acaba de dir aquí en el ple. I com bé ha dit vostè, canviar el nom del Parc Municipal per Parc de Pere Bofí no és només un merescut homenatge a la seva memòria, sinó també una manera de reconèixer i valorar la seva contribució a la construcció d'aquest municipi. És una manera simbòlica de fer que el seu nom perduri, no només en el record dels que el vam conèixer, sinó també a la història de Santa Perpètua, i efectivament el nostre vot serà favorable. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Santiago Delgado. Hola, buenas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros solo queríamos decir que nuestro sentido de voto no tiene nada personal con el que fue alcalde de este municipio. Sin embargo, el objetivo de este grupo municipal es eliminar toda ideología y tintes políticos del nomenclator. Así como no proponemos ningún tipo de cambio basado en un personaje público que haga referencia a una ideología en particular, esperamos que desde este consistorio se respete a todos los vecinos, independientemente del color político o su sensibilidad ideológica. Té la paraula el senyor Albert Bonas. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Avui no s'ha dit tot del Pere, ni es dirà. Entre tots, en podrem dir només una petita part. Permeteu-me expressar-me no des de l'amistat, sinó des del coneixement de la persona. No érem amics personals, però sí molt coneixedors l'un de l'altre per establir converses llargues i de vegades molt llargues, però sempre gratificants. El Pere Bofí era un home molt conscient dels seus orígens. Mai va amagar d'on venia. Venia d'una família molt pobra i això li va donar la capacitat per entendre els altres.
Era molt llest i tenia l'enginy de ser Pere Bofí quan calia i ser Pérez quan ho necessitava. Això explicaria les quatre majories absolutes. No deixava ningú indiferent. Del Pere en destacaria l'honradesa. En un moment o època de creixement urbanístic desmesurat molt important i que va generar alcaldes rics i alguns de molt rics d'alguns municipis de tota la geografia de l'Estat, el Pere no, això no. En bona mesura, el Pere va tenir la possibilitat de convertir Santa Perpètua en una altra cosa, tant urbanísticament com socialment. I això no ho va fer. Li hem d'agrair eternament. El Pere tenia una capacitat especial per escoltar tothom. Cada setmana, els dijous, anava a la Florida a escoltar i els veïns i veïnes ho sabien i l'anaven a trobar. Una de les seves prioritats era acostar al barri de la Florida al casc urbà. Et creuaves amb ell a la Rambla quan estava parlant amb algú i una hora més tard allà seguia parlant amb una altra persona. Coneixia tothom i parlava amb tothom. La seva empatia, per exemple, li portava a assistir a tots els enterraments de perpetuencs i perpetuenques. El recordo perfectament fora de l'església donant el condol a les famílies com a alcalde. D'ell s'havien explicat mentides, però era també una persona molt forta. Recordo les xarxes socials, dit així, de l'època, l'acusaven de tenir un cortijo al poble de la seva dona, a Zahara de la Sierra. Als estius hi anava sempre amb la família, cert, però s'estava en una habitació humil a casa del seu cunyat, molt lluny de ser un cortijo. Deien també, que tiene caballos y todo. Perdoneu-me, però no m'imagino el bo del Pere pujat a un cavall. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de Santa Perpètua ens complau enormement que a partir d'avui el parc municipal passi a anomenar-se Parc de Pere Bofí Pérez. Per això hi votarem amb tota convicció a favor. Com a pare fundador d'aquesta època del primer consistori democràtic del nostre poble, ha de rebre els honors que li pertoca. I ho diem des d'un partit polític, Esquerra Republicana, que no era el seu. Per història, cal demostrar que s'està a l'alçada i avui, institucionalment, duem a terme el primer dels reconeixements merescuts. El Pere Bofí és un passat i alhora present per tot allò que va impulsar que avui dia ens seguim gaudint, que ens explica com a poble el què i el qui és Santa Perpètua i també, per què no, de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, passem la proposta a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta s'ha aprovat amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de correcció d'errada material de la modificació del reglament regulador de l'autorització i règim d'ús dels horts de titularitat municipal de la Plana del Molí. Té la paraula la regidora. Gràcies, alcaldessa. El 21 de desembre del 2023, el ple de l'Ajuntament va aprovar inicialment la modificació del reglament regulador de l'autorització i règim d'ús dels horts de titularitat municipal de la Plana del Molí. Tal com es va informar en el mateix ple per part del regidor senyor Joan Martínez i d'acord amb l'informe tècnic més a l'efecte el 10 de gener del 2024, es va detectar una errada en la resolució adoptada, atès que l'article 12 de la normativa preveia fins a la data 13 motius d'extinció. Pel nou apartat afegir hauria de ser l'apartat 14 i no l'apartat 13 indicat. L'errada en la numeració del nou apartat es pot considerar una errada material, evidenciable de la revisió de la norma esmentada. Per tot això, es sotmet al present ple municipal l'adopció del següent acord. Primer, ratifica el primer apartat de l'acord del ple del 21 de desembre del 2023, pel qual es va aprovar inicialment la modificació del reglament regulador de l'autorització i règim d'ús dels horts de titularitat municipal de la Plana del Molí en el següent sentit. 13. No efectuar el pagament de la quota anual de l'Associació d'Hortolans. Comportarà la revocació i extinció de la llicència d'ús privatiu de l'hort otorgat. Haurà de dir 14. No efectuar el pagament de la quota anual de l'Associació d'Hortolans. Comportarà la revocació i extinció de la llicència d'ús privatiu de l'hort otorgat. Gràcies. Alguna paraula? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa, i gràcies a tothom que avui s'acompanya a la sala, així com als diferents mitjans de comunicació. Avui torno a prendre la paraula en nom del Partit Socialista i de nou referent a la modificació del reglament d'usos dels sòls de la Plana del Molí, una modificació que hauria de ser de gran rellevància, sobretot per als usuaris dels sòls,
l'associació dels hortelans i així generant també per la ciutadania que d'una forma indirecta també se n'aprofita. Aquesta modificació del reglament que inicialment va ser presentada a Marrocs i primer de tot el que volem expressar és la nostra satisfacció pel fet que aquesta situació hagi estat corregida i rectificada gràcies, com bé ha dit, als esforços del PSC, tot i les exigències inicials de l'equip de govern. Entenem que la vida política podem trobar-nos en situacions on les visions difereixen, però és fonamental posar l'interès col·lectiu per davant de les diferències partidistes i la nostra responsabilitat com a oposició és vetllar pel benestar de la ciutadania i com també del correcte funcionament de les institucions. Agraïm, doncs, l'obertura final, segurament obligada, com ja també ha dit, per part de l'equip de govern, per corregir aquest error. Aquesta correcció és un exemple clar de la importància de la crítica constructiva i col·laborativa que nosaltres sempre fem. Per això, com a PSC, estem compromesos a treballar pel progrés i la millora contínua i esperem que aquesta experiència serveixi com a punt de partida per un diàleg més fructífer i col·laboratiu en el que queda de legislatura. Tanmateix, també lamentem que no s'hagin inclòs aquells punts de millora que els van proposar al mes de desembre, més enllà d'aquestes rectificacions obligatòries que hem parlat. No obstant, estem segurs que més d'hora que tard se n'adonaran que també són necessàries, però bueno, aquesta és una decisió política que vostès han pres. Gràcies, doncs, regidora, i esperem que aquesta rectificació sigui un pas cap a una forma de fer més transparent i efectiva en benefici de tota la ciutadania. Per tot l'exposat, ens agradaria votar a favor, ens estendrem per aquestes aportacions que ja dic no s'han inclòs. Però gràcies. Té la paraula la regidora. Endavant. Gràcies. Si més no, sí que és cert que l'error el va detectar vostè. No veig just que digui que el treball és del PSC, el treball el vam fer nosaltres. Això crec que és evident. De les modificacions que demana, cal dir que el que vostè demanava és que la fiança, no s'abonés en cas d'impagament. Són dos subjectes diferents. La fiança està establerta i per reglament és una garantia per cobrir els possibles desperfectes que pugui tenir l'hort en cas que extingeixi l'autorització del titular. El que l'hortelà paga com a quota és pel manteniment i pels serveis comuns. Són efectes diferents i jurídicament no es poden ser compatibles. No es pot cobrir amb una garantia un defecte que és d'una entitat jurídica que no sigui l'Ajuntament. O sigui, això ho rep l'Ajuntament per cas que sigui un desperfecte, que hi hagi un desperfecte, i la quota de manteniment és pel cas del manteniment. Són efectes diferents, es cobra de manera diferent i en cap cas la fiança jurídicament, i tingui informe jurídic, o sigui, en cap cas pot cobrir un impagament d'una entitat que no sigui l'Ajuntament, ni modificant el reglament, que és el que vostè demanava. És que jurídicament no pot ser, s'hauria de buscar una altra fórmula. Endavant, regidor. Bé, això, quan em referís a quan el FIAT PSC hem col·laborat, hem participat, la ratificació ve donada pel tema de que nosaltres vam detectar, no passa el reglament, que el reglament sí que el van elaborar nosaltres, no li van traspassar, o sigui que, òbviament, és seu, però no només era aquest punt. Hi ha el punt del tema de les cremes. Ja li van dir, estem en una zona de baixes emissions, ara es poden fer cremes, no hi ha cap llei que contràriament del que va comentar dissabte passat, que ho limiti, i només amb una autorització es pot cremar. I van dir, escolti, doncs fem amb el reglament, donat que estem en una zona de baixes emissions, i evitem aquestes cremes. També estava el tema dels tancaments. O sigui, vas en aquest sector i el que et trobes és que el reglament diu que està prohibit fer tancaments, però cadascú ha de fer el que pot perquè hi ha senglars, principalment, que fan malbé els horts. I això fa que hi hagi tancaments d'autoconstrucció de diferents elements que realment generen un espai una mica degradat. I aquí nosaltres també teníem, mitjançant l'Associació d'Hortelans, una homogeneïtació d'aquests tancaments. I referent a la quota, no em referia pas, que primer també li vaig dir jo, hem de veure si té sortida jurídica, li vaig dir també a la Comissió Informativa i em va dir que encara ho estaven elaborant, me n'alegro que ja tingui aquest resultat. No dèiem que la quota
que el dipòsit anés a parar als hortelans, sinó simplement, no diem això, sinó que simplement, potser també modificant el reglament, aquest dipòsit podria estar també retingut, però que s'havia de fer la consulta jurídica, com li vaig dir, a la comissió informativa. O sigui, aquí no ens van avançar dient que es podia o no es podia. En tot cas, ja dic, dimecres passat li vaig dir s'ha fet la consulta jurídica i em dic no, no l'hem feta. Avui ja l'hem fet, me n'alegro. Gràcies. Regidora. El tema de l'ús o el mal ús del sòl sí que està regulat. El tema de la crema, jo crec que ja és evident que no es pot cremar, no cal reglamentar-ho, vull dir, està prohibit, i estem en sequera, està prohibit fer fogates, o sigui, jo... De totes maneres, aquestes modificacions vostè no les va demanar, les acaba de demanar, això primerament. Després, durant 4 anys, tampoc ho va fer vostè, que va portar els sorts, i hi havia moltes coses a fer, ja ho sap, hi havia moltes coses a fer que no s'han fet. Ara estem regulant tots aquests mals usos, estem elaborant cartes per poder regular aquests 80 impagaments que porten de més de 4 anys enrere, 63 cartes a hortelans que no fan un bon ús del seu hort i de la seva cessió, i tot això és gràcies a la modificació que acabem de fer. Si no l'haguéssim pogut fer, no s'hagués pogut enviar aquestes cartes. Llavors jo... Gràcies per la col·laboració que em dona, però crec que la seva crítica no té raó, perquè treballar no ha deixat de treballar. Gràcies. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor de Santa Perpètua, dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, les abstencions del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, grup popular, grup de Vox i grup de Ciutadans. Molt bé, doncs passem a l'apartat de mocions. La primera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Vox i Ciutadans, contra el narcotráfico y de apoyo a los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Té la paraula al ponent, que és el senyor Kevin Romero, que em sembla que ha tingut un petit incident. Sí, gràcies. La gerra que ha perdut una miqueta d'aigua. Bueno, como bien sabrán, el pasado viernes 9 de febrero, dos guardias civiles fueron asesinados en el puerto de Barbate, embestidos y arrollados deliberadamente por una narcolancha. Y esa es la motivación principal de presentar esta moción en el Pleno. Y pasaré a leer los puntos de acuerdo, como bien dice el reglamento municipal. En primer lugar, es afianzar el compromiso de este ayuntamiento en la lucha contra el narcotráfico y las redes criminales de la droga. En segundo lugar, condenar de manera rotunda el asesinato de los dos guardias civiles. En tercer lugar, mostrar a los guardias civiles heridos, a sus familias y a las familias de los dos guardias civiles fallecidos todo nuestro afecto y solidaridad en estos momentos que han de ser muy difíciles. Y por último, reclamar tanto al Ministerio del Interior como al Departamento de Interior de la Generalitat que refuercen con los medios necesarios a las fuerzas y cuerpos de seguridad que dependen de ellos, la Guardia Civil, el Cuerpo Nacional de Policía y los Mossos de Escuadra, para que puedan desempeñar su trabajo frente a las bandas criminales de la droga en condiciones de asegurar su integridad física con todo el respaldo institucional que merecen. Gracias. Gràcies, regidor. Passem a la següent proposta, que és moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de suport al posicionament del municipalisme català per la pau. Alto el foc a Gaza, consensuat en el marc del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Té la paraula el regidor. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Davant de l'escalada injustificada dels atacs de l'exèrcit israelí a la Franja de Gaza, el municipalisme català ens hem vist amb l'obligació de tornar a posicionar-nos a través d'aquesta moció davant l'extrema situació. Més enllà del posicionament polític que cadascú pugui tenir, existeixen uns fets objectius davant aquesta massacre sense pal·liatius. 30.000 persones han estat assassinades i més d'un 60% d'aquestes són infants i dones, que no tenen cap tipus de possibilitat de defensa ni refugi davant d'una guerra absolutament asimètrica,
que enfronta població civil desarmada amb un dels estats més poderosos militarment. Israel està violant el dret i la justícia internacional, forçant el desplaçament de la població palestina, impedint corredors humanitaris que ens permetin desplegar ajut humanitari sumat als bombardejos d'infraestructures sanitàries i edificis de la UNRWA, la missió de Nacions Unides. Vull defensar aquesta moció mitjançant una proposta de declaració que la ONG local, Santa Perpetua Solidària, ha fet arribar a l'Ajuntament per condemnar la situació a la Franja de Gaza de Palestina. Diu així: exhortem a tots els presents a unir-nos en una crida urgent per restablir i argumentar i augmentar el suport financer a la UNRWA. No podem permetre que les disputes polítiques obstaculitzin l'assistència humanitària vital per a una població que ja ha patit massa. La comunitat internacional ha d'unir-se per garantir que la UNRWA rebi els recursos necessaris per continuar la seva tasca vital. És inacceptable que les acusacions infundades i les disputes polítiques afectin una agència que juga un paper fonamental en alleujar el sofriment d'aquells que enfronten condicions extremes. Instem als líders polítics i a la comunitat internacional a actuar amb rapidesa i restaurar el finançament essencial per la UNRWA. Exhortem també a que, de manera unificada, la societat catalana, mitjançant les seves representacions polítiques i socials, condemnin sense eufemismes els actes i omissions d'Israel i es qualifiquin de caràcter genocida, així com que s'investiguin les violacions de drets humans en Palestina perpetrats des de fa dècades. Que la nostra crida ressoni com un compromís amb la humanitat, la solidaritat i la defensa dels drets fonamentals d'aquells que més ho necessiten. El conflicte bèl·lic ha ferit de gravetat el significat de valors com la justícia, la igualtat, fins a deixar cicatrius profundes i inesborrables a la concepció d'humanitat. I és la nostra obligació moral aixecar la veu i condemnar amb fermesa les accions del govern israelià que han portat a aquesta situació crítica. La moció insta a demanar un alto el foc immediat per part de l'Estat d'Israel que aturi els atacs a població civil indefensa tant a la Franja de Gaza com a l'interior de Cisjordània. Instal·la l'obertura de corredors humanitaris per tal que l'ajuda en forma d'aliments, aigua, assistència sanitària, combustible i altres subministraments pugui arribar a les persones que ho necessiten. Garantir el compliment del dret internacional violat reiteradament amb atacs a camps de persones refugiades, hospitals i escoles que es fan servir de refugi per a les persones civils del territori. L'alliberament de tots els hostatges per part de Hamas, l'embargament d'armes a la zona, tal com demana el Consell Català de Foment de la Pau, i posar fi al comerç d'armes amb Israel, en compliment d'un marc jurídic que prohibeix la venda d'armes a països en conflicte que vulnerin greument els drets humans. El conflicte de les mesures provisionals emeses de l'Acord Internacional de Justícia per tal d'evitar que Israel cometi un genocidi a Gaza i en previngui càstig la incitació directa i indirecta, alhora que permeti urgentment l'arribada immediata de serveis bàsics d'assistència humanitària a la població de Gaza. Obrir negociacions entre els representants polítics de Palestina i Israel amb l'acompanyament de la comunitat internacional per avançar a la via dels dos estats com a proposta de resolució pacífica del conflicte. I abans d'acabar, vull anunciar que ahir es va celebrar el Consell Municipal de Cooperació Internacional i que els membres i entitats del Consell han sol·licitat al Govern Municipal que anunciem avui en sessió plenària que l'Ajuntament procedirà a impulsar un nou paquet d'ajut humanitari destinat a la Franja de Gaza a través de la campanya del Fons Català de Cooperació. Anunciem, doncs, que demà mateix iniciarem el tràmit per tal de vehicular una nova aportació municipal destinat a ajut humanitari a Palestina. Moltes gràcies. Gràcies. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gràcies, alcaldessa. Miren, esta es la tercera moción, la cuarta, si contamos aquella otra que pasaron como declaración institucional, pues que pasa por este pleno sobre el conflicto que está teniendo lugar en Gaza a raíz del ataque terrorista de Hamas sobre Israel en octubre del año pasado, hace ya 5 meses. Y cogiendo la moción, claro que defendemos la vía de los dos estados, claro que defendemos la liberación de los rehenes israelíes, claro que defendemos el cumplimiento del derecho internacional y la apertura de corredores humanitarios, evidentemente. Pero al texto de hoy votaremos en contra, básicamente, porque se dedica a señalar a Israel y porque da como buenos datos facilitados directamente por Hamas. Hablaba usted también de la UNRWA. Ha habido por lo menos una decena de trabajadores de esta organización fueron filmados perpetrando ese ataque terrorista en octubre. Entonces, yo creo que ahí tenemos un problema que hay que afrontar desde un punto de vista más amplio.
Y como digo, votaremos en contra porque esta moción no va más allá, porque no dice de qué manera habría que acabar con Hamás. Porque en el fondo, si este pleno tuviera la capacidad de aplicar todo lo que esta moción pide, estaríamos perpetuando el sometimiento del pueblo judío y su gente a la barbarie del yihadismo. ¿Por qué no pide esta moción que Hamás deje de utilizar a la población civil palestina para sus intereses yihadistas? ¿Por qué no pide esta moción liberar al pueblo palestino del yugo que supone convivir con Hamás? ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no ponemos fin al origen de este sufrimiento? Pero como decía al principio, nosotros no tenemos, por suerte, legitimidad ninguna para llevar a cabo nada de lo que se pide y todo esto queda en un mero hecho simbólico y en un oportunismo político que ustedes aprovechan porque al final les viene bien. Pero es que además, como decía, esta es la cuarta moción sobre Gaza y no hemos visto aquí mociones sobre otros conflictos que están teniendo lugar en el mundo, ¿no? Como la invasión rusa de Ucrania. No hemos visto tampoco mociones sobre Myanmar, donde han muerto más de 13.000 niños y hay 1,5 millones de desplazados. Tampoco hay rastro sobre mociones sobre Burkina Faso, sobre Somalia, sobre Sudán, sobre Yemen, sobre Nigeria, donde hay una guerra civil que dura ya muchísimos años. ¿Qué conflicto, entonces, merece tener un espacio en este pleno? Molt bé, doncs una vegada fetes les exposicions, passem la moció a votació. Vots en contra? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, i els vots en contra dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la tercera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Partit Popular de suport a la pagesia. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona nit. La pagesia és un sector estratègic per Catalunya, no obstant són molts els greuges amb els que la pagesia s'ha d'afrontar. Mercats globalitzats, pressió dels grups intermediaris, excés de burocràcia, conseqüències del canvi climàtic, tant per episodis de pluja i pedregades com per episodis de sequera, o conflictes geopolítics que es tradueixen en un increment de costos impossible de traslladar a la cadena de valor. Atès que és bàsic defensar un model agrari que aposti per la producció de proximitat, la conservació de l'entorn, la biodiversitat i la vessant justa i saludable, els grups sotasignants acordem els següents acords, els quals intentaré llegir molt ràpid perquè són llargs. 1. Per una banda, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a, per una banda, treballar en el marc de la taula agrària i presentar les següents mesures de caràcter urgent. A. Seguir augmentant la partida pressupostària d'acord amb les necessitats i la importància del sector agroalimentari català. B. Implementar un nou sistema per agilitzar el cobrament de les ajudes i estudiar la fórmula jurídica més adequada amb l'objectiu de poder anticipar-ne el pagament. C. Publicar i donar compliment al calendari de pagaments de les ajudes que permeti al sector fer una previsió i aporti seguretat i estabilitat a les explotacions. D. Estudiar la creació d'un fons agrari que actuï com a renda bàsica agrària amb especial priorització envers les petites i mitjanes explotacions agroramaderes que permeti avançar en la transformació del sector agrari cap a la sostenibilitat econòmica, social i ambiental i amb l'objectiu d'assegurar-ne la viabilitat i fomentar el relleu generacional. E. Habilitar una finestreta única per tots els tràmits per tal de simplificar-los. F. Impulsar una xarxa pública de gestió i acompanyament agrària de caràcter comarcal i que faciliti un servei d'acompanyament integral pròxim, àgil i transparent. G. Revisar les restriccions previstes de les diferents fases del Pla Especial de Sequera amb l'objectiu de prioritzar les activitats econòmiques essencials com la pagesia i amb la preferència a la sostenibilitat de la petita i mitjana pagesia. 1.2. Treballar amb la participació de tots els agents, des de productors a consumidors, per la presentació d'un text consensuat de bases d'una futura llei de sobirania alimentària de Catalunya que faciliti la pervivència de la pagesia catalana i possibiliti a la ciutadania determinar les polítiques alimentàries que els afecten. 1.3. Reafirmar el compromís de treballar per la millora de les condicions socials i econòmiques de la nostra pagesia i abordar els desafiaments actuals, tot promovent la incorporació del jovent als treballs del camp i les condicions que garanteixen la igualtat de gènere, tenint sempre en compte la rellevància del paper de la dona al camp. 2. Demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya un calendari de desplegament de les infraestructures i serveis viàries de fibra òptica de cobertura mòbil i de transport públic en el món rural. 3. Manifestar la preocupació per la manca i o disminució dels serveis bàsics d'atenció a les persones a les zones rurals, especialment el manteniment i la millora, per tant, dels centres d'atenció primària CAPS. Per altra banda, també instem al Govern espanyol els següents acords. 1. Resoldre amb la màxima urgència les mancances de la Llei 16/2021 de 14 de desembre
de mesures per millorar el funcionament, bueno, de mesures per a millorar el funcionament de la cadena alimentària en la seva funció essencial de controlar el preu de venda dels aliments en cada etapa de la cadena alimentària, comportant un greu perjudici a la pagesia com a primera i imprescindible baula d'aquesta cadena. 2. A desenvolupar les modificacions legislatives necessàries per flexibilitzar les exigències comunitàries de la Unió Europea des del punt de vista burocràtic i d'accés a les ajudes de la PAC pel petit i mitjà agricultor. C. O 3. Modificar els criteris de repartiment i distribució estatal dels recursos econòmics procedents de la PAC perquè es destinin en la seva majoria als petits i mitjans agricultors. 4. Paralitzar la negociació d'acords de lliure comerç amb tercers països, aplicar un major control de les importacions i establir les clàusules miralls en el comerç amb països de fora de la Unió Europea i així mateix emplaçar els eurodiputats catalans a treballar per acabar amb la competència deslleial que afecta la pagesia catalana. I finalment, comunicar els presents acords al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés, Senat i Parlament de Catalunya, al sindicat Unió de Pagesos i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis Catalans i l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Paraules? En principi, l'hem subscrit Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i PP. Com saben, només tenen dret a paraula aquells partits que no la subscriuen. Per tant, aquí seria el cas del Santiago. Si on sap ni, no s'especifica. Engegui el micro, sisplau, regidor. Perdó, és simplement una qüestió d'ordre, és a l'acte, o sigui, a l'ordre del dia, no s'especifica els partits que aprovem aquestes mocions, que presentem aquestes mocions. Parla d'ESPEC i RC, perdó, i en aquest cas també estem nosaltres, que hem estat amb totes elles, amb algun cas de Ciutadans, PP, i també això, crec que això s'hauria de modificar i tenir-ho en compte. Era simplement... Té raó, regidor, a la segona moció que hem presentat, ja hi he afegit aquí el Partit dels Socialistes, perquè tampoc no hi era, i amb aquesta tercera només hi ha Santa Perpètua en Comú i Esquerra. Sí que és veritat que quan he llegit l'enunciat he enumerat a tots els partits, però té tota la raó que s'ha d'afegir a l'ordre del dia, perquè quedi constància. Gràcies. Senyor Santiago Delgado, alguna cosa a dir? No? Doncs passem a votació. Endavant, regidor. Sí. O sea, me he descolocado una mica, ahora disculpeu. Sobre esta moción que presentaba Esquerra y luego se han acabado sumando otros grupos, la verdad es que hace un análisis bastante fidedigno del panorama del sector primario en nuestra comunidad autónoma en esa parte expositiva, pero sí que me parece curioso el punto donde hace mención a que un determinado sector político está aprovechando estas protestas que vemos estos días para culpabilizar a la transición ecológica de todos los problemas del campo. Y es cierto que hay un sector político que lo está aprovechando, pero no encontramos una gota de autocrítica por parte de quienes llevan años enfrentando al campo con la sostenibilidad y ese falso ecologismo woke, dando lecciones y haciendo políticas desde la comodidad de las ciudades. Y justamente viniendo hoy hacia aquí me salta una noticia porque están toda la gente del sector primario en Cataluña están en negociaciones con el gobierno y una de esos primeros acuerdos a los que han llegado es el cambiarle el nombre al Departamento de Acción Climática y volverlo a llamar Agricultura, Pesca y Ramadería, creo que es, y eso es sin duda un reconocimiento de que ese tipo de políticas que no dejan de ser maquillaje no acaban funcionando y no tienen efectividad real en la gente que realmente pues, sufre al gobierno de Cataluña. Sobre los puntos de acuerdo, prácticamente calcados a la moción que presentó Esquerra en el último pleno del Parlamento, estamos de acuerdo en la mayoría, son cosas muy fáciles de hacer por otra parte, ¿no? Son los agilizar el cobro de ayudas, la ventanilla única, el manifestar preocupación que es gratis, pero no nos olvidamos que estas son peticiones de Esquerra al propio gobierno de Esquerra. Donde sí que estamos radicalmente en contra es en el punto 4D. Nosotros no creemos que haya que paralizar esa negociación, ¿no? Al contrario, creemos que hay que firmar nuevos tratados de libre comercio con terceros países asegurando pues, que esas cláusulas de sostenibilidad
pues se cumplan, tanto para los productos europeos como para los extranjeros, y que acaben compitiendo en igualdad de condiciones dentro del mercado único. Y es por todo esto que no votaremos a favor, desgraciadamente. Molt bé, doncs passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i l'abstenció dels grups municipals de Vox i Ciutadans. Molt bé, doncs passem a la darrera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, de suport a la declaració de la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el Poble Saharaui en commemoració del 48è aniversari de la República Àrab Saharaui Democràtica a proposta de la diàspora saharaui catalana, DISACAT i Santa Perpètua Solidària. Té la paraula el regidor. Gràcies de nou, alcaldessa. El 27 de febrer es va proclamar la República Àrab Saharaui. El compromís històric del nostre municipi entre el poble saharaui i la seva situació, fruit de l'únic procés de descolonització per resoldre i que aboca més de 200.000 persones amb el viure en campaments de refugiats, enmig del desert, patint pressió i oblit per part de la comunitat internacional i una constant vulneració també dels drets humans. Des del nostre municipi hem donat sempre recolzament al Front Polisari, cooperant amb ells, impulsant grans projectes d'infraestructures de serveis sanitaris, empreses públiques, laboratoris sanitaris i acollint a desenes d'infants que han estat convivint a les llars i les famílies de famílies perpetuenques i rebent assistència mèdica. Però sobretot hem contribuït a mantindre viva la lluita dels saharauis, donant a conèixer la situació que pateixen. Podem dir que ens uneix un gran vincle perquè la cooperació internacional perpetuenca va néixer als campaments de refugiats de Tinduf, el que sense cap mena de dubte ha unit els nostres pobles a la defensa de la justícia global i dels drets humans, acollint, per exemple, fa pocs dies a la comunitat saharaui catalana a la nostra ciutat. Amb aquesta moció impulsada per la pròpia comunitat saharaui i l'entitat local Santa Perpètua Solidària i vehiculada a través del Fons Català, volem mantenir viva la llibertat d'aquest poble. Per això, el 27 de febrer... Per això, la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris del poble saharaui proposa els següents acords. Sumar-se a la commemoració de la proclamació de la República Àrab Saharaui Democràtica el 27 de febrer i en aquest marc penjar la bandera saharaui en un lloc destacat de l'espai públic i fer-ne difusió per les xarxes socials. Demanar al govern espanyol, com a potència administradora del territori, que tingui una actitud proactiva favorable a la realització d'un referèndum d'autodeterminació al Sahara Occidental. Denunciar la vulneració dels drets humans als territoris ocupats del Sàhara Occidental, que exerceix el Regne de Marroc, exigint-li posar fi a la repressió i la implementació d'elements de justícia restaurativa. Denunciar els acords i les activitats econòmiques que contribueixen a l'expoli i esgotament dels recursos naturals del Sàhara Occidental. Sol·licitar al govern espanyol la reforma urgent del reglament de reconeixement de l'Estatut d'Apàtrida per a garantir que es cobreixin les necessitats de protecció de les persones saharauis que en són sol·licitants al territori espanyol. Instar a totes les administracions, als governs locals, al govern de Catalunya, al govern de l'Estat espanyol, a les institucions europees, així com a les Nacions Unides, a que promoguin de manera activa la inclusió d'un mecanisme d'observació i protecció dels drets humans de la població saharaui per part de la MINURSO, i alhora vetllin per preservar l'esperit pacífic desmilitaritzat i democràtic en la resolució del conflicte. Fer una crida a la responsabilitat de la comunitat internacional per assegurar una resposta adequada per a garantir la seguretat alimentària de la població saharaui refugiada. Renovar el compromís dels municipis amb el poble saharaui a través de la participació en els diversos espais que treballen en aquest sentit com la Coordinadora d'Ajuntaments Solidaris amb el poble saharaui i el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i la col·laboració amb les entitats locals de solidaritat amb el poble saharaui a través dels projectes de cooperació i d'acció humanitària que garanteixin els drets humans de les persones saharauis. Traslladada l'aprovació dels següents acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris de la Generalitat, a l'Intergrup Parlamentari del Sàhara del Parlament Catalunya, al Fons Català de Cooperació, a la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el Poble Saharaui, a l'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui, a CAPS, a la Delegació del Frente Polisario de Catalunya, al Govern espanyol i als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats. Moltes gràcies. Molt bé. Senyor Santiago Delgado, alguna qüestió a dir? Doncs passem la moció a aprovació. Vots en contra? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya,
Grup Popular i Grup de Ciutadans i el vot en contra del grup municipal de Vox. Passem a la part de control d'alcaldia i a la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem al punt número 6 de la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, on donarem compte dels informes d'intervenció i dels decrets d'alcaldia. Té la paraula el regidor. Si em permet, com sempre, farem el punt 6.1 i el punt 6.2, que és de la mateixa, que són decrets d'alcaldia, efectivament. Este fa referència a l'estabilitat al quart trimestre, al nivell d'endeutament financer, el període mig de pagament, els informes de pagament del quart trimestre, els informes de la fiscalització ordinària i el 6.2, que fa referència als informes amb els quals s'ha plantejat objeccions per part de la intervenció municipal. Algun comentari, alguna qüestió? Doncs passem al darrer... Passem a precs, no hi ha assumptes sobrevinguts, per tant, passem a precs. Algun prec? Senyor Pere García, té la paraula. Bona tarda a tothom. Simplement indicar que segons el reglament de participació ciutadana, amb el seu article 21.2, diu que quan hi ha una intervenció ciutadana s'ha de comunicar, l'alcaldessa en aquest cas ha de comunicar a la Junta de Portaveus aquesta intervenció. Demanem, sisplau, ja avui no pot ser, ja sabem, perquè s'hem enterat avui que hi havia aquesta intervenció, que a partir d'avui, sisplau, ho tinguin en compte i sigui notificat a la Junta de Portaveus. Gràcies. Queda recollit. Senyor regidor, l'hem rebut aquest migdia, no sabem, suposo que es va entrar, l'hem rebut just aquest migdia, però és veritat que és una pràctica que ha de ser habitual i els hem de fer coneixedors de que hi ha aquestes preguntes. Gràcies pel prec. Passem a preguntes, alguna qüestió? Endavant. Té la paraula la senyora Antònia Lluís. En línea de tratar de resolver el problema del transporte adaptado para el colectivo de discapacitados de Santa Perpetua y siendo conocedores de la reunión realizada en el seno del Consejo Comarcal para buscar una solución, desde el PSC nos ponemos a su disposición para trabajar de manera conjunta e intentar buscar una solución a esta situación, ya que esto no es una acción de gobierno, sino un problema de un colectivo con el que estoy segura que todos y todas estamos muy sensibilizados. Por lo que le proponemos una reunión con la Regiduría de Servicios Sociales a fin de establecer una estrategia común, si ustedes lo consideran oportuno. Según la información de la que disponemos, el pasado año se llegó a un acuerdo con este colectivo para subvencionar a las familias afectadas parte del coste del transporte. Para estas familias es muy importante que sus hijos puedan desplazarse a sus centros de enseñanza o de trabajo. Por todo ello, quisiera que nos confirmara si es cierto que aún no han pagado la subvención a las familias y si es así, ¿cuánto tienen previsto hacerlo? Ya que, como seguro comprenden, esto tiene una afectación importante para la economía de algunas de estas familias. Té la paraula la regidora. Endavant. Hola, bona tarda. Doncs sí, efectivament, al final del curs passat, al final de l'any, del setembre al desembre, van adaptar una subvenció que ja existia, que ja teníem de transport autònom, i el que van fer és afegir un paquet, van fer una nova convocatòria aprofitant tot el reglament que hi havia en aquest moment. I evidentment, a hores d'ara, si no han cobrat, han d'estar a punt de cobrar, perquè aquest tipus de subvenció el que es fa és, un cop ha passat el temps, es justifica i es cobra. I estem en aquest moment. Sí que és cert que ja us ho avanço, que el transport adaptat hem aconseguit renovar el reglament, adaptar-ho a la necessitat real que s'està vivint i tindran una subvenció que, a més, avançarem amb una bestreta, que això normalment quan són nominals no es fa, però hem aconseguit que jurídicament hi ha un article que ho permet i així els companys de jurídics i d'economia ens han ajudat molt a poder fer aquest nou reglament per poder garantir que tinguin
subvenció més substanciosa econòmicament perquè puguin afrontar això, tot i sabent que ells no volen les subvencions, que ells volen el transport. I, evidentment, estem treballant conjuntament amb el Consell Comarcal i estem treballant i estem mirant totes les vies possibles per poder donar-los el servei que és el que ells volen, no les subvencions. Però estem treballant totes les línies, el que no podem deixar-ho és desemparats, això ho tenim clar i intentem poder donar-los tot el suport que des de l'Ajuntament podem fer. Merci. De fet, i de manera molt ràpida, s'han tret diferents pliques que vostès coneixen perquè ho hem parlat amb membres del seu grup, han quedat desertes, però aquesta realitat no és només de Santa Perpètua, sinó de molts municipis de les Rodalies. Per tant, com deia la regidora, en col·laboració amb els serveis jurídics i d'economia, se'ls farà un avançament d'un 75% d'aquestes bestretes a les famílies per tal de que puguin afrontar aquests pagaments utilitzant el transport doncs, que de moment i mentre no trobem una altra solució es pugui trobar per part a nivell individual familiar, perquè a nivell col·lectiu l'Ajuntament també vol continuar donant el transport com ha fet històricament tal i com ho fèiem, però ens hem trobat amb les mans lligades perquè al treure l'aplica no s'ha presentat cap empresa i per tant doncs no hem pogut adjudicar aquest servei. Però evidentment que hem tingut reunions amb aquest col·lectiu, en tenim un altre properament i anirem avançant per tal de poder fer totes les gestions oportunes per intentar buscar una solució a nivell col·lectiu, a nivell global, perquè va més enllà del nostre municipi. I evidentment és un gran problema per a aquestes famílies. Molt bé, doncs, donada resposta a totes les preguntes que ens han formulat, donem el ple, s'aixeca el ple, i sí que continuem. Un cop aixecada la sessió plenària, com tots vostès saben, el Reglament de Participació Ciutadana estableix la possibilitat de la participació directa de la ciutadania i en aquesta ocasió ha estat registrada en temps i forma una pregunta per part d'un ciutadà. Per formular la pregunta, el ciutadà té un temps màxim d'un minut i li passo la paraula al senyor Albert García perquè la formuli. Endavant. Hola, bona tarda. El passat 21 de desembre del 2023 es va aprovar inicialment els pressupostos de l'exercici d'enguany per un import total de 46 milions d'euros. Aquests pressupostos han anat acompanyats de l'informe de l'interventor municipal on s'indica que la previsió d'ingressos no s'ajusta a la realitat, per la qual cosa es pot arribar a generar un dèficit de més de 3,5 milions d'euros. Dèficit que, tal com indica el mateix informe de l'interventor, podria comportar un augment dels impostos i retallades de serveis. Fet preocupant si tenien en compte que l'estat d'execució del pressupost d'ingressos fins al 14 de desembre del 2023 sembla que ja aquesta pràctica d'inflar alguns ingressos ja s'ha produït. En definitiva, la pregunta és quina és la valoració del govern de l'informe de l'interventor dels pressupostos del 2024. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Albert García. I una vegada formulada la pregunta, té la paraula el regidor de Serveis Econòmics i Organització, el senyor Adelino Macías, per donar resposta en un temps màxim de 5 minuts, tal i com estableix el Reglament de Participació Ciutadana. Moltes gràcies per la pregunta i, si em permeten, contestarem. En primer lloc, començant pel final, no només de l'informe de l'interventor, de tots els informes tècnics que passen per les meves mans i per davant dels ulls de qualsevol regidor o regidora amb els que formem part de l'equip de govern i amb els que he col·laborat al llarg de la passada legislatura. Tot el respecte per tots els informes, per tots els informes tècnics. Amb independència de si tens una opinió o tens una altra, que és una cosa que guardes en el si de les deliberacions de l'equip de govern o les deliberacions que facis, però respecte total amb els informes. Pel que fa a la qualificació dels ingressos del pressupost 2023 o del pressupost 2024, nosaltres, 2023, els ingressos els van treballar a la part final de l'exercici 2022. Teníem una previsió inicial que durant 2023 poguéssim enllestir un procés inicial segon semestre, disculpi, de l'any 3, un procés d'eixamplament de millora de les bases fiscals.
és una realitat que vam detectar a 2022 i a 2023 amb una sèrie d'informes interns que teníem un marge important, això ho hem compartit també en altres moments, de millorar les bases fiscals, que això també és una manera de permetre aflorar ingressos que no s'estiguin generant en favor de les diferents administracions i, en aquest cas, de l'Ajuntament de Santa Perpètua, i permet, per altra banda, fer una aplicació de l'increment dels impostos. Vostè ha fet una intervenció condicionada, un increment dels impostos d'una manera sostinguda, sense tenir de fer grans increments. Aquesta acció que teníem prevista pel segon semestre no es va produir, i en segon lloc hi ha un tema que encara ens perjudica notablement. A Santa Perpètua encara ens perjudica notablement que, fruit de la modificació legal de la plusvàlua municipal, nosaltres a 2023 encara hem retornat ingressos per valor de 1,3 milions d'euros. Santa Perpètua és un municipi amb molt de amb tràfic immobiliari. Bàsicament estem parlant de tràfic immobiliari en el cas de l'activitat econòmica, i aquesta plusvàlua, aquesta modificació de la plusvàlua, a nosaltres ens ha perjudicat notablement. Sí, encara tinc dos minuts més. Vull ampliar una mica més la informació. Ara, l'Ajuntament de Santa Perpètua, 2023, vam guanyar un pleito pel qual se'ns reconeix que un únic contribuent va deixar de pagar a les arques municipals dels últims de l'any vigent del 23 i els quatre anteriors 2,8 milions d'euros en IBI. Va ser una acció del Ministeri d'Hisenda, de la Gerència del Catastre. Però això ve des del 2012. Hem presentat una reclamació davant del Ministeri d'Hisenda, davant de la Gerència Catastral del Ministeri d'Hisenda, perquè a aquests 2,8 milions hem sumat una pèrdua de 9,1 milions més d'euros. Sumi. Estem 9,1 més 2,8, quasi bé 12 milions d'euros que hem perdut en els últims, des del 2012 fins aquí. Aquestes coses que, desgraciadament, poden passar i que nosaltres ens han passat i referència exclusivament a un únic, subjecte passiu. Li llegeixo només un paràgraf per finalitzar de com hem fet la previsió dels ingressos del 24, perquè em sembla que és molt important. La previsió dels ingressos s'ha realitzat, això és memòria d'alcaldia del pressupost del 24, la previsió dels ingressos s'ha realitzat seguint els drets reconeguts a 2023, més un increment d'aquests derivat de l'actualització dels tributs i el rendiment previst derivat de la posta en marxa d'un pla d'inspecció de tributs municipals que ha de permetre l'aflorament de noves bases impositives en l'impost d'activitats econòmiques, l'aprofitament especial del domini públic i la tramitació per aquest concepte de totes les empreses distribuïdores d'energia elèctrica i gas. Així mateix, aquest esforç en la gestió dels ingressos serà extensiva a altres figures tributàries relacionades amb la realització d'obres per tal de fer una recerca, comprovació i aflorament de noves bases fiscals. Portem des del mes de desembre treballant amb aquest projecte, amb un equip intern de gestió tributària, inspecció i gestió tributària, i de moment la cosa va bé. Espero que a 31 de desembre puguem contravenir íntegrament el que diu l'informe de l'interventor, en positiu, vull dir en positiu, perquè també m'agradaria poder donar informació als membres de la Comissió Informativa d'Hisenda el 30 de juny de com està anant aquest projecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Moltes gràcies, senyor Albert García. Doncs donem aquí per finalitzat. Bona nit i moltes gràcies a tothom.
Doncs fins aquí aquesta sessió plenària corresponent a aquest mes d'octubre, on el punt de l'ordre del dia més destacat ha estat l'aprovació del canvi de nomenclàtor al Parc Municipal. S'anomenarà Parc de Pere Bofill i Pérez per reconèixer i homenatjar qui fou el primer alcalde de l'actual democràcia a Santa Perpètua, segons ha destacat en la seva intervenció l'alcaldessa de la nostra ciutat, Isabel García. El passat 11 d'octubre de 2023 moria Pere Bofill, qui fou alcalde de Santa Perpètua entre els anys 1979 al 2002. La classe política ha manifestat, li recorda, la gran dedicació amb la que es va entregar la localitat i el seu tarannà, així com el seu llegat que s'estén més enllà de les millores físiques i socials que va aconseguir per al nostre municipi. Abans de l'inici d'aquesta sessió, les ha guardat un minut de silenci per les 12 dones assassinades a causa de la violència masclista en el que portem d'any. També l'alcaldessa ha donat lectura a una declaració institucional sobre el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, que han subscrit tots els grups municipals. La declaració dona suport a les manifestacions organitzades pels moviments feministes. El ple també ha aprovat una moció de suport al municipalisme català per la pau, que demana un alto al foc a Gaza, consensuat en el marc del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. També ha aprovat la corporació una moció de suport a la pagesia en plenes mobilitzacions en aquests darrers dies, que insta el govern de la Generalitat a treballar en el marc de la taula agrària i presenta una sèrie de mesures de caràcter urgent per compensar a curt termini els greuges que pateix la pagesia, com ara d'augmentar la partida pressupostària d'acord amb les necessitats. Els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans han donat suport a la declaració de la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el Poble Saragüí en commemoració del 48è aniversari de la República Àrab Saharaui Democràtica, proposta de diàspora saharaui catalana i de l'entitat local SP Solidària. Per últim, el ple de l'Ajuntament també ha condemnat de manera rotunda l'assassinat de dos guàrdies civils el 9 de febrer passat a Barbate i ha mostrat tot el seu afecte i solidaritat en aquests moments difícils a les famílies de les víctimes i als guàrdies civils ferits, desitjant una ràpida i íntegra recuperació. Aquesta darrera moció s'ha aprovat per unanimitat. Això ha estat tot. Saludem els nostres oients i retornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona nit.